Més d'un centenar de persones han assistit a l'acte d'inauguració de la remodelació de la plaça del pavelló Germans Margall de Malgrat de Mar. Ha estat aquest divendres al vespre. En el seu Parlament, l'alcaldessa Conxita Campoy ha destacat que es tractava d'una obra molt esperada i ha demanat als veïns que la cuidin. En l'antiga esplanada de terra s'han ubicat 3 zones diferenciades, una àrea pavimentada pensada per a celebrar-hi actes diversos, una pista poliesportiva i un petit espai per asseure's anomenat zona d'ombra. Els veïns han coincidit amb l'alcaldessa en que era una obra molt esperada. Això sí, les valoracions del que s'hi ha fet han estat ben diverses. Ha quedado muy bonita y los vecinos teníamos ganas de que se hiciera ya hace tiempo. Tant com l'han deixat, això i res el mateix. Molts de calés per res, perquè deixar-ho de sorra, perquè a l'hivern, quan plogui, segueixi estant el mateix, tant és. No, però surt tota la sorra fora, quan fa vent s'aixeca tota la sorra i arriba fins a les cases de més allà. Així com està ara, aquesta meitat que està millor, que no sorra, no n'hi ha bassals, no és així, i una part que l'haguessin deixat de pàrquing. Un dels inconvenients de l'obra és que s'han perdut places d'aparcament, ja que els cotxes estacionaven a l'antiga esplanada de sorra. Tot això era pàrquing. Ara, nosaltres no tenim problema, tenim cases en garatge, però clar, ara tots els que aparcaven aquí s'aparquen al carrer. Quan s'ompli el poliesportiu amb un acte o qualsevol cosa, on ho ficaran els cotxes? Un poquito más reducido, eso sí. Los vecinos de momento se han dado cuenta que queda un poco más reducido. Els que només hi veuen avantatges són els més joves, que ja van començar a utilitzar la pista fins i tot abans que s'obrís al públic. Ara és millor. Tu pots parlar, Marc. Jo crec que ara, perquè ara podem jugar i podem disfrutar, perquè abans no hi havia res i estàvem aquí perquè sí. L'acte ha conclòs amb l'actuació del grup de teatre del taller Horitzó de Pineda, que treballa per a les persones amb disminucions psíquiques. Han representat l'obra Ojitos de Corazón, una peça sobre la integració i la importància de valorar positivament les nostres diferències.